L'Ajuntament de Mislata ha estat present en la primera edició de la Fira de Responsabilitat Social organitzada per la Diputació de València el passat 1 i 2 d'octubre a la capital. Allí, 20 ajuntaments han pogut exposar els seus projectes relacionats amb la promoció de la responsabilitat social, el foment del consum de proximitat, ecologia, reciclatge i estratègia responsable en l'acció municipal. L'Ajuntament de Mislata, en l'estand ubicat a la plaça de la Reina de València, va mostrar el projecte Mislata és sostenible, Mislata més sostenible. Al punt d'informació de l'Ajuntament va estar present el regidor de Participació Ciutadana, Chimo Moreno, que va explicar en qué consistía el proyecto municipal. Va dirigido a la gente más pequeña del pueblo, a los menores de las escuelas y de los institutos. A través de diversos juegos, como por ejemplo puede ser el Memory de parejas, los más pequeños del municipio van descubriendo dónde tienen que ir cada residuo a qué contenedor. Hemos asociado lo que son los residuos con los colores a los que debería ir el contenedor y eso lo que estamos haciendo es fomentar que en un futuro esos menores de Mislata, cuando sean adultos, pues ya puedan tener un conocimiento más exhaustivo sobre el reciclaje. Es una forma de concienciación y un proyecto que demuestra la apuesta que tiene el Ayuntamiento de Mislata sobre el medio ambiente y la sostenibilitat. L'Ajuntament també va mostrar al públic visitant i a les institucions presents altres mesures de sostenibilitat portades a terme a la ciutat, amb l'objectiu que puguen ser replicades per altres entitats locals en pròximes convocatòries. El Ayuntamiento de Mislata está siendo en este sentido un referente porque muchos ayuntamientos se están acercando a nuestro stand para recoger todas las ideas que hemos llevado a cabo, como es la realización de los tuppers o el reciclaje del aceite con los embudos que hemos generado. Al llarg de 2 dies, la Fira de Responsabilitat Social ha sigut un aparador d'accions en benefici de la ciutadania amb un ambient lúdic i festiu que ha comptat amb contacontes i xocs per a tots els públics, on han pogut conèixer i comprendre els valors de la responsabilitat social i el desenvolupament sostenible. Si en la plaça de la Reina de València el que es tracta és de promocionar aquests projectes responsablement socials que porten endavant els ajuntaments, com per exemple el de Mislata, que és un dels expositors en aquesta primera fira que fem des de la Diputació. Són ja més de 100 els projectes que els ajuntaments de la província han portat endavant subvencionats. Aleshores, sí que n'hi ha una cultura que està implantant-se en les administracions públiques de responsabilitat social, els ajuntaments estan conscienciats, està arribant a la ciutadania i avui estem i demà posant-ho en valor. Així que molt bona acollida de moment. La fira ha tingut una extensa varietat de programació on s'han realitzat tasts de productes tradicionals valencians i també actuacions musicals, tenint com a clausura el concert del cantautor valencià Dani Miquel amb el seu espectacle La vida és una festa cuidant la natura.